En aquest vídeo us mostrarem la possibilitat i el com podeu georreferenciar un arxiu que conté adreces Instamaps. Darrerament hem incorporat certes millores que us permeten saber quina és la bondat de cada una de les localitzacions georreferenciades. El procés de georreferenciació en aquest cas no comença en el propi Instamap, sinó que comença a l'arxiu, en aquest cas un arxiu en format Excel que anem a obrir. La normalització d'aquest arxiu és molt important a cara que el procés tingui garanties d'èxit. L'obrim i aquí tenim l'arxiu que conté aquestes adreces. Notem que a part de les adreces, que les tenim aquí en aquests camps, també conté coordenades, sí? De manera que podrem així comprovar la bondat de la georreferenciació. En algun cas ens podem sorprendre que la georreferenciació és millor que les coordenades inicials que hi havia. Anem a treballar aquest arxiu, doncs. Per fer-ho, el que farem és primerament crear una còpia de seguretat d'aquesta pestanya. Senzillament li direm que desplaça o copia i li direm fes una còpia d'adreces. I en aquest que acabem de copiar li direm seguretat. D'aquesta manera no perdrem gens de la informació en aquest procés de georreferenciació. Prioritzarem per davant la primera pestanya adreces, sí que és la que treballarem. La prioritzem perquè Instamaps, en pujar un arxiu, la pestanya que llegeix és la primera. Observem, veiem que aquí hi ha una sèrie de files que no ens convenen. Aquestes files d'aquí no són bones pel procés de georreferenciació, atès que Instamaps necessita que a la primera fila hi hagi els noms de cada una de les columnes. Una altra cosa a notar és que en aquest cas aquestes columnes d'aquí comparteixen el mateix nom. Sí, això tampoc és interessant. Venim aquí, format de cel·les, i dins de l'alineació tenim la possibilitat de descombinar, en aquesta sageta d'aquí, la traiem, descombinar aquesta títols. D'acord? Canviarem així, la direcció en substituirem, veiem que està en castellà, doncs la substituirem per tipo calle. Tipo calle. Ho podem fer gran si volem. Tipo calle. Això és el nom de la calle, nombre calle, o senzillament calle, per entendre'ns. I finalment el número. Número. Noteu que en quant al número hi ha diferents possibilitats, sí? Urbanitzacions, finques, quilòmetres, etc, etc. Això realment és molt difícil de geocodificar. Nosaltres us recomanem que en la mesura del que us sigui possible deixeu el mínim, i ara veurem com podem fer el mínim d'informació per Instamaps. Altrament, el procés segurament tenir més informació fa més nosa aquest servei. Molt bé, ja tenim això. El que farem ara mateix és, atès que això és un seguit de 700 i escaig residències, anem a filtrar, per municipi i li demanarem a Excel, en aquest cas, que ens filtri només aquelles del municipi de Badalona. Amb el que ja les tenim aquí. Treballarem exclusivament en aquestes per no allargar el procés, però vosaltres podríeu treballar el conjunt de les 700 i escaig. El que observem aquí és, el nom de la residència està bé, tot plegat té bona pinta. Aquí potser passatge de Marconi, podríem deixar passatge Marconi. I en el cas dels números podríem fins i tot ajudar una mica Instamaps, doncs deixant només allò que sigui estrictament necessari. Deixarem el primer, podríem haver obert una columna que es digués número normalitzat, però seguim així, senzillament, per no perdre informació, en aquest cas ho hem fet d'aquesta manera, d'aquí.
veiem que sí que tenim el número, el carrer, el tipus, això és el que necessitem i veiem doncs, que la resta d'informació té bona pinta. Si guardéssim ara l'arxiu i el pugéssim d'Instamaps, malgrat hi ha un filtre d'Excel que només fa que es visualitzi Badalona, pujaria el conjunt de la informació de tota la província de Barcelona. Per tant, el que farem és copiar aquesta informació i enganxar-ho en una pestanya nova. I en el moment d'enganxar, el que farem és un enganxar només valors. D'aquesta manera garantim que només s'enganxen realment allò que ens interessa. Excel és un format que, a part del que veiem, conté coses de format que no veiem, que tampoc ajuden al procés de pujar d'Instamaps. Per tant, ho deixarem d'aquesta manera, amb la informació que ara sí té bona pinta tenim treballat. Prioritzem per davant, com hem dit, i aquí podríem dir Badalona, Badalona, el nom de la pestanya, d'acord? Doncs ara sí, és el moment de salvar i tancar. El procés de normalització de l'arxiu està realitzat. Ara sí que hauríem d'anar a Instamaps i dins d'Instamaps doncs, anar a dades i a dades carregar el fitxer i des d'aquí navegar a la carpeta que estigui aquest fitxer. Sí, ho podem fer així o molt més còmode, senzillament anar a la carpeta, clic en el botó de l'esquerra, arrossegar cap al navegador, torno a l'àrea de la cartografia i deixo anar l'arxiu. Instamap reconeix que hi ha coordenades, en tot cas, aquesta vegada el que volem utilitzar són les adreces per tal de georeferenciar i ajudem a Instamaps a explicar-li on hi ha cada un dels camps. Municipi o lloc? Pues en el camp municipi. Nom via? Doncs en el camp calle. Tipus via? Article via no en tenim. Tipus via? Sí, tenim tipus via, tipo calle. I el portal és aquest que tenim, que hem reduït així. Doncs senzillament processem aquest arxiu i anem a obtenir aquestes dades georeferenciades ara sí. Certament, amb un primer cop d'ull, sembla que el procés ha funcionat prou bé, atès que les dades són les que hauríem de tenir dintre del municipi de Badalona. El que podem fer ara és aquest procés de contrastar aquestes dades bé amb les coordenades, que ho farem segon, bé amb la pròpia cartografia. Com ho podem fer? Doncs ara mateix, si anem botó verd, a fons, i canviem el fons cartogràfic pel topogràfic, sí? El topogràfic és el més ric, el que té més informació de tots els fons d'Instamaps. Anem focalitzant-nos en una de les adreces. I noteu que en el cas de Badalona, com a altres llocs i indrets de Catalunya, en les àrees urbanes, tenim la possibilitat de veure el mapa a escala 1.000. En aquest mapa a escala 1.000 no només diu que això realment es tracta d'una residència que es diu Can Bosch, sinó que podem veure pel número de carrer, cliquem aquí per veure si realment es veu que en el número 5 del carrer de la Soledat sí, hi ha aquesta residència de Can Bosch. Per tant, aquest punt seria un punt que hauríem de dir que està ben georeferenciat. Caldria veure els altres. Notem una cosa i anem a mode taula. Sí, això vol dir anar a botó verd, capes, i dintre de les capes a la roda d'entrada d'opcions i anem a visualitzar la taula de dades. Estàvem veient fins ara el mapa, amb les icones sobre el mapa. Això és la mateixa informació, però en mode taula. Anem fins al final, perquè noteu que, a part de la informació que hi havia pròpiament, aquí Instamaps ens està dient quina resposta és la que realment ha geocodificat. A partir d'un arxiu normalitzat, ben normalitzat, en tots casos ens ha retornat en l'indicador d'exactitud portal. Però podríem haver-nos trobat que aquí haguéssim identificat, per exemple, si falla el número, hagués posat centre del carrer, que vol dir que en la part central del carrer ens hauria geocodificat. Si això ens és prou bo, doncs ja està. Però si això no és prou bo per nosaltres, perquè volem una geocodificació precisa, caldrà
informar aquest número que mancava en l'arxiu i tornar a disparar el procés de geocodificació. Aquesta és una nova millora que tenim, on incorporem, a més, les adreces ja realment geocodificades amb el tipus de via, amb els articles si fan falta, etc, etc, en un camp únic, que anomenem resposta. Sí, sempre el podríeu esborrar si no us interessés, senzillament aquí en aquesta paperera, tant aquest com l'indicador d'exactitud, com qualsevol dels altres que us pugui o no us pugui interessar. També podeu ocultar-lo si ho preferiu. L'arxiu és bo, ara el que anem a fer senzillament és tancar aquí i anem a pujar novament aquest mateix arxiu, però ara mateix el que farem és no utilitzar aquestes dades d'adreces, sinó utilitzar realment les coordenades. I anem a dir-li que ara sí tenim coordenades, que el camp és longitud per la longitud, latitud per latitud, i que, evidentment, això són coordenades geogràfiques EPSG 4326. Processem l'arxiu. Aquí hagués estat bé fer una diferenciació per colors. Sí, no l'hem feta, però és igual. Ens apropem novament aquí. En aquest punt, un, noteu que és el georreferenciat, que és aquest que ara apago. L'altre és el per coordenades, que és aquest. Sí? I noteu que segons la cartografia, en aquest cas, l'adreça georreferenciada és més precisa que les pròpies coordenades que contenia l'arxiu, que hem quedat aquí a uns escassos 15 o 20 metres del punt georreferenciat. Això que hem fet per un punt, caldria fer-ho per la resta de punts. Si veieu que per general ha quedat una sobre l'altra, en tot cas sempre hi ha alguna sèrie de punts. Anem a visualitzar aquest. Aquí no ens dona la pista, no està informat si és una residència o no. Noteu que hi ha dos números 14, per tant caldria veure, doncs, més enllà del mapa, quina és realment on està realment aquesta residència. Street View, per exemple, de Google, podria ser una bona ajuda. Recordeu, finalment, que aquesta informació que acabeu de pujar, la georreferenciada, en mode taula, sempre la podríeu baixar com a format Excel, de manera que recuperaríeu aquesta informació en el mateix format que l'heu pujat, o també, això ja no en mode taula, sinó en aquest botó, en aquesta fletxeta de descàrrega, baixar això en algun format geogràfic, com Shapefile, KML de Google Earth, JSON, etc, etc, etc. Molt bé, esperem que aquest vídeo us hagi estat útil i seguirem fent-ne de nous, sempre relacionats amb aquesta eina Instagrams.